Cada dimecres que es perllonga l'alarma sanitària, la societat viu una reacció consistent a alçar els muscles i la vida política i social continua minorada, quan no segrestada, a causa de la pandèmia. La nova normalitat sembla predicar la desconfiança de massa gent, segurament degut a la gran allau d'informació existent o, el que és el mateix, al gran volum de desinformació que provoca. La nova normalitat no pot fomentar-se sobre la dictadura de la desinformació ni la recentralització, ni amb l'excusa de la recessió econòmica, ni molt menys. Els passos cap a la nova normalitat, entre cometes, s'han de pegar escoltant la societat després que el món científic hagi dit la seua. Des d'un despatx poden fer-se molts plans, però la realitat resta fora.